Quants de jugadors teniu aquí al Benjamí esta temporada? Tenim 8 jugadors i no em puc queixar de res d'estos jugadors. Cada entrenador m'acudixen tots i són una meravella. I també gràcies als pares, sobretot. Sí, molt important, no? La feina dels pares per a fomentar l'esport aquí a Amposta, en aquest cas. Sí, l'ajuda dels pares sempre és un agraïment perquè sempre estan damunt, preocupant-se per tot i que els crios, sobretot, disfrutin, a més de tot. També, ja que estem en els agraïments, en els suports, important també suposo que l'Ajuntament d'Amposta i la Junta del club, no? Sí, la Junta del club ens facilita tema fitxes, tema material, tema tot, i sense ells ni l'Ajuntament ni l'equip del club podrien fer res. La plantilla que teniu en aquesta categoria la considereu justa? Potser és una miqueta... farien falta més jugadors? Com ho veus, això? Per a mi, el correcte serien 9 o 10 jugadors, però en els 8 jugadors que tinc no tinc res que envidiar a cap equip, en més jugadors. Quan entreneu? Dilluns, dimecres i divendres, 1h15. Al pavelló d'Amposta. Sí, al pavelló d'Amposta, que és el que ens facilita l'Ajuntament. Bueno, i la temporada què tal ha anat? Superbé, no hem perdut ni cap part ni cap partit, estem invictes completament i ara a terra final. Seguiràs una temporada més entrenant els seus xiquets? Espero que sí, si em deixa el club, jo en els meus xiquets fins al final. Què els diries als teus xiquets ja per acabar, com un missatge final? Que moltes gràcies per viure aquestes experiències i que espero seguir molts anys més en ells. Molt bé, doncs d'acord, moltes gràcies. Quant de temps fa que jugues a handbol? 5 anys. Molt bé, ja fa molt de temps, no? Quina posició jugues? Ara jugo a mini-handball i a mini-handball no hi ha posicions. No hi ha posicions, aneu rotant, no? Claro. Però hi ha alguna situació que t'agrada més al camp, alguna posició que estàs més a gust? La de lateral. La de lateral, és com te trobes millor, no? I com has vist aquesta temporada en general? Bé? Sí, bé. I la relació amb els teus companys, bona, no? Sí. Penses continuar practicant l'handbol molt més temps? Sí. T'agradaria arribar al primer equip? Sí. Sí? Vale. Quant de temps fa que practiques l'handbol? Practico 6 anys, vaig començar des dels 3. Sí. Molt bé. I com has vist la temporada que ja esteu acabant? A veure, aquesta temporada bastant bé, anem primers de Lliga, hem guanyat totes les jornades, bastant bé. I com és que guanyeu tots els partits? Quina és la clau? Hi ha alguna... Esforçant-te sempre, en cada jugada donar el millor de tu i així tots els dies fins que guanyem. Seguiràs la temporada que ve també jugant a handbol? Sí, sí, jo seguiré. Molt bé, doncs felicitats perquè esteu fent una campanya impressionant. Moltes gràcies i a seguir. Gràcies. Adeu.
al Centre Esports Tortosa.